Salut! Com recordareu, la setmana passada vam començar a parlar sobre l'alfabet romanès i la pronunciació d'algunes de les lletres especials, com els caràcters suplementaris. Bé, avui ens toca centrar-nos en la resta de les lletres i per aprendre a llegir-les ens servirem d'alguns exemples. Comencem amb les vocals. Es pronuncien com en valencià. Aleshores, què passa amb la E i la I? La E també es pronuncia com la E en valencià, com per exemple en el cas de la paraula elefant, però de vegades, com en el cas d'alguns pronoms personals, es pronuncia com si fos una IE. Per exemple, lleu. La I també es pronuncia com en valencià. Ho podem veure en paraules com ínima. Però si va al final de la paraula i no està accentuada, per exemple, quan forma algun plural o desinència verbal, la seva pronunciació serà poc audible. Per exemple, ier o yesh. Ara és el torn de les consonants. La C. La pronunciem com una K davant les vocals A, O i U. Per exemple, casa, copil o color. Però quan va davant les vocals I i E, la pronunciem com si fos una TX en valencià. Per exemple, circ o cinema. Les consonants com ara la D, F, K, L, M, N, P, Q, S i T les pronunciem com en valencià. Vos dono alguns exemples. Data, foc, quilòmetre, lampa, mama, nas, port, Quebec, sare, tata. La G es pronuncia com una G suau davant les vocals, per exemple, gara o galerie, excepte davant la I i la E, on es pronuncia com una G en italià o en anglès, per exemple, gem o germen. La H és aspirada com en anglès, per exemple, harto. Però si la combinem amb una C o una G, podem formar els sons de la K i de la G suau. És el mateix que quan en valencià afegim una U a la Q i a la G per formar els sons que, qui o que, gui. Alguns exemples. Quitara, quina, queie, guinda o gemotoc. En romanès pronunciem la J com en francès. Un exemple és la paraula joc o jucaria. La R és sempre suau, com en rou o ràdio. La B alta i la B baixa es pronuncien de manera diferent. La B baixa es pronuncia tocant amb les dents superiors el llavi inferior. Per exemple, noteu la diferència entre botànic i vale? La X es pronuncia com una GS o una CS. Per exemple, extrem, axe o exemplu. La Y. Encara que no es gasta molt el romanès, es pronuncia com una I normal, com per exemple en yoga. I per acabar, la Z. Es pronuncia com una S sonora, per exemple, zi o ziar. Això és tot per avui, però si voleu continuar aprenent a llegir en romanès, vos espero la setmana que ve. Fins aleshores, l'arrivederci.